Hola a tots i a totes. Em sap molt de greu no poder acompanyar-vos avui, però no volia deixar de felicitar-vos pel vostre 40è aniversari. El Consell Català de Llibre Infantil i Juvenil sou un projecte consolidat i de referència pel país i amb un futur ambiciós. Durant aquests anys heu treballat per fomentar l'hàbit de la lectura entre els més petits i joves. Sou, en definitiva, una porta d'accés molt important a la cultura. Vosaltres feu possible que moltes generacions de catalans tinguin referents literaris i que cada lector infantil i juvenil es pugui construir un imaginari i un patrimoni literari propis. Al mateix temps, treballeu per la projecció i la reivindicació dels autors i autores d'aquest sector. Sou, en definitiva, un àmbit estratègic. Gràcies per la vostra feina, ajudeu a la transformació de la societat a través de la cultura. Desitjo que els actes d'aquest aniversari siguin tot un èxit i segur que celebrarem molts més anys de literatura infantil i juvenil. Moltes gràcies.